Bé, la Fira d'Economia Social i Solidària sobretot és un event que volem fer per a finals d'octubre, en concret el 27 i 28 d'octubre a Barcelona, i el que volem fer sobretot és visualitzar, que es visibilitzi una miqueta a nivell social totes les tasques que estem fent sobre economia social i solidària, en el sentit més ampli de la paraula. Totes les experiències que estan sortint ara i que sortiran després i que s'estan fent més enllà de la xarxa, perquè evidentment no agrupem ni és la pretensió tota l'economia social i solidària que hi ha a Catalunya, les volem plasmar en una fira. En aquesta fira, que es vol fer a octubre, en principi hi ha una sèrie de llocs però encara no estan confirmats, es vol fer d'una manera cèntrica a Barcelona. Seria també, el diferent d'aquesta fira seria que també volem plasmar en el mateix procés de funcionament i d'elaboració i de gestió de la fira també els principis que porta l'economia solidària, de principis democràtics, horitzontals, autogestionaris. Per tant, s'ha creat unes diferents comissions de treball i el funcionament no seria una fira a lo típic de cadascú amb el seu stand, sinó serien uns eixos per temàtiques des de la salut, des del consum, des de la distribució, diferents espais. Els hem agrupat en l'espai Viure l'economia solidària, en el sentit de que el que volem veure, que la gent vegi en la fira i lo plasmi, o sigui una cosa palpable, és que es demostra que es pot viure sense capitalisme i que hi ha una altra economia no capitalista que pot donar alternatives en quasi tots els àmbits de la societat. En alguns encara no podem tecnològicament i en els altres evidentment no volem, però que en principi la gent pugui veure que des dels 2 dies aquestes de fira podem veure que hi ha un tipus d'ensenyament diferent, que hi ha un tipus d'economia diferent, etc. Llavors serien relacionats en diferents espais, en concret marcàvem l'espai Viure l'economia solidària, un espai escenaris, que seria l'espai temàtic i fonamentalment plafons, exposicions, diferents experiències que hi hagi, l'espai alternatives, que seria el de debats, tallers pràctics, etc. Però sobretot fèiem molt hincapié en el tema de tallers pràctics i palpables i bones pràctiques. El que volem és no simplement que també cal la reflexió i el debat al respecte al tema econòmic, però sobretot demostrar que es podia viure i que s'està fent d'una manera diferent. El donar a conèixer a la ciutadania inquieta què és l'economia solidària i com resoldre la major part de necessitats materials de la vida, treballar, consumir, estalviar, divertir-se, aprendre, evitar, aconseguir més persones implicades en les iniciatives, com a consumidores com a estalviadores, augmentar la consciència de sector per part dels mateixos actors de les iniciatives d'economia solidària, divulgar les alternatives que aporta l'economia solidària a la crisi, tan immediates com per sortir del capitalisme, i convertir la fira en un referent periòdic de tot el sector de Catalunya.